tant que explicava des dels inicis dels Ateneus fins al que són avui els Ateneus, i que estic convençuda que els centres cívics, casals de barri, venim gràcies a aquesta història dels Ateneus, i jo crec que no existiria de la manera que som actualment als centres cívics. Ara, en tot cas, passarem a fer la part de debat, sisplau, si voleu passar a les butaques. Crec que és tan poca gent que igual, no sé si caldrà la microfonia, no sé si us acosteu una mica més a la gravació. Si la gravació, no sé si volíem posar o si serà suficient aquesta. Posa més micros ahí? Sí, una. Dono les gràcies per venir, perquè sí que hi havia més gent apuntada, però a última hora suposo que les agendes apreten. En tot cas, comencem a presentar, fer la roda de presentació de les persones que debatran. Com us deia abans, representen diferents institucions. Per una banda tenim a la FAC, evidentment som protagonistes també de la història del documental que hem vist avui, que és l'Oriol i l'Alfons. En tot cas, si voleu presentar la FAC, la Federació d'Ateneus de Catalunya. No sé si cal o no cal. És que jo crec que ells ja tenen els seus propis micros i diria... Necessiteu microfonia? Posem més? Sí, uno más. ¿Uno más? Sí. El director. Igual podem començar amb què? Sí, el que no sé si endavant després se sentiran, perquè això sí que és perquè... Però si ho fem des d'aquí, igual aquesta gravació no ens serveix d'intervenció. També passa als Ateneus. Sí, també, no? Sí que sí, està. El que passa és que no hi ha micro. No hi ha micro. Tenim que les àmbits o... Ens ho anem passant, no? Ens va passant? Sí? Sí? Anem passant. Els que esteu a la sala us sentiu bé? Sí? Doncs presentació de la FAC, sisplau. Sí. Bona tarda, nit, gairebé. En primer lloc, agrair al Centre Cívic Martí Llimona el fet de tenir l'oportunitat d'explicar aquesta part de la nostra història, de la història del nostre país. I com a representant de la Federació d'Ateneus, senzillament dir-vos que actualment hi ha més de 200 entitats, 215 entitats de tota Catalunya federades, de tot tipus, i quan dic de tot tipus vol dir d'entitats molt grans i entitats més petites o molt petites, amb ciutats com a Barcelona, que actualment són 26 Ateneus federats, i després també a pobles molt petits, com aquí també s'ha vist en el documental. Si ens centrem l'objectiu de la Federació d'Ateneus és donar suport als Ateneus, a les entitats federades. Per tant, el que fem és ajudar amb serveis jurídics, serveis econòmics, serveis legals, fiscals, perquè aquesta feinada que tenen els Ateneus sigui més lleugera de passar, i que es dediquin sobretot al que és l'activitat, que és el que les juntes directives estan, és la seva feina. Per tant, és aquest donar suport i després també el fet de fomentar aquesta cultura de l'ateneisme, que després suposo que tindrem l'oportunitat
de veure doncs, tots aquests valors una mica com s'expressen. I aquí estem. Llavors, si ens centrem en la ciutat de Barcelona, doncs aquests 26 ateneus també es configura una mica de com era Barcelona abans del fet de l'Eixample, no? I de la Gran Barcelona. No? Doncs la gran majoria d'ateneus doncs estan en els barris de la ciutat, perquè abans aquests barris eren pobles. No? I Gràcia, Sants, Horta, etc. Doncs Sant Andreu, doncs fins i tot tenen 2 i 3 ateneus cada barri d'aquests. Curiosament, el que és l'Eixample, que és el que es va construir després per unir tot això, doncs pràcticament hi ha un, em sembla, ateneu, però no hi havia aquesta cultura d'ateneisme que era molt de poble, de classe popular, etc. I aquí estem, és a dir, la Federació d'Ateneus té 42 anys de vida i estem amb això, a ajudar doncs, els ateneus en el seu dia a dia i que la seva activitat sigui més forta, que tingui un impacte, sobretot cultural i social, en el territori molt marcada, que és una mica l'objectiu de les entitats ateneistes. Moltes gràcies. Ara, sí? Vols també afegir? Sí, jo una mica afegint el que explica l'Alfons, jo em dic Oriol Hosta, jo he sigut durant 8 anys el president dels Lluïsos de Gràcia. Això és una entitat, com explicava l'Alfons, de les 3 o 4 o 5 que hi ha a Gràcia, no? Potser és la més coneguda. I aprofito aquest moment també per agrair que ens convideu a un acte com aquest. Per nosaltres és molt important poder-nos explicar i poder explicar a qui tingui ganes doncs, què fem i per què ho fem i per què hi som i quins són els arguments que ens mouen a seguir funcionant i estar en el territori. No? Lluïsos de Gràcia és una entitat que aviat farà 170 anys d'història, per tant, poca broma, fa molts anys que fem feina i fem de tot una mica. En una família que hi hagi nanos petits fins als avis poden cantar en el coral i el coral per tots les edats, podem fer teatre, podem fer esport, també hi ha activitats de lleure de tota mena, un agrupament escolta i un esplai, per tant estem oberts a tot tipus d'activitats. Per nosaltres el que és important és generar aquests espais perquè passin coses, i aquests espais que passen coses, com deia aquell ministre espanyol, els catalans més hacen coses, doncs els lluïsos i aquestes entitats fem coses i permetem que passin, i això és el més important, que la gent se senti suficientment empoderada com per proposar i perquè hi hagi un espai on es puguin tirar endavant i créixer. Jo tinc 65 anys, soc soci dels Lluïsos de Gràcia des de que en tinc 8. Els meus pares es van conèixer els Lluïsos de Gràcia, els meus avis es van conèixer els Lluïsos de Gràcia i els meus fills són socis encara dels Lluïsos de Gràcia i que volen uns. Moltes gràcies. Passem a totes a l'Ariadna Ros, que ve en representació de l'ICUP, directora de l'extensió de la xarxa dels centres cívics, i presentarà molt bé aquesta Doncs a mi el que em toca avui és representar l'Institut de Cultura, l'ICUP, i dins de l'ICUP, la Direcció d'Extensió Cultural, que és la que tenim la responsabilitat de coordinar aquesta xarxa d'equipaments als centres cívics, que és diferent a tota la lògica dels ateneus, però que hem après i que en valem en part i que per tant avui anirem fent aquest debat de similituds i diferències entre una xarxa i l'altra. 52 equipaments de la ciutat de Barcelona, dividits en tots els territoris, aquí sí, l'Eixample també inclòs, que tenen en comú una manera de funcionar i una manera d'entendre la cultura de proximitat i que avui intentaré explicar a mesura que l'Antoni ens vagi fent les preguntes. Gràcies. I ara el Pep Montes, que és el gerent de la SELLEC. Hola, gràcies per convidar-nos. La SELLEC, us explico què vol dir perquè tenim un nom una mica impronunciable. La SELLEC vol dir Associació Catalana d'Empreses del Lleure, l'Educació i la Cultura. Ja s'entén, per tant, que són empreses que han especialitzat la seva feina, la seva activitat econòmica en la gestió de serveis que treballen en el temps de lleure de les persones, de qualsevol tipus d'edat, que sempre intenten posar-li un contingut educatiu a l'activitat o els serveis amb els que treballem i cultural. Per això són empreses del lleure, de l'educació i la cultura. A mi em sembla que és especialment interessant, i després de veure el documental que hem vist, magnífic, fer un petit esment a com es genera aquesta manera de gestionar aquests equipaments grans, els centres cívics i també n'hi ha d'altres menes, però bàsicament de caràcter públic.
Les nostres empreses associades, la pràctica majoria, o pràcticament totes elles, tenen origen a mitjans dels anys 80, quan en el període de transició democràtica l'administració assumeix la responsabilitat, o com a mínim expressa la voluntat de prestar una tipologia de serveis que fins a aquell moment gairebé en exclusiva havien desenvolupat els ateneus o les entitats equiparables al que coneixem com ateneus. Els ateneus havien fet una feina en bona mesura, també com explica el documental, com a suplència de coses que no feien l'administració, i ara que en aquells anys l'administració assumeix aquesta responsabilitat, necessita aprendre a gestionar aquest tipus de serveis. I a mi m'agrada explicar que en aquelles èpoques hi ha un seguit de persones que, imbuïts per l'esperit de l'emprenedoria, que tenen pràcticament totes elles origen en l'activitat associativa, que per interessos personals, amb els seus entorns propers, es dediquen a la cultura, a l'educació, a diferents tipus d'activitats, comencen a imaginar que possiblement allò que ha sigut la seva passió en el voluntariat pot convertir-se en la seva dedicació professional. I comencen a experimentar i es tiren a la piscina i comencen a gestionar serveis, projectes i equipaments. I això coincideix amb aquesta època quan l'administració, en particular i molt especialment l'Ajuntament de Barcelona, comencen a assumir aquesta responsabilitat de gestionar aquest tipus de serveis. Jo crec que vam aprendre junts. Aquests emprenedors, d'aquelles empreses, no totes, algunes encara perviuen, però pràcticament totes han de tancar una, dues, tres vegades, no els funciona econòmicament, s'arruïnen, es refunden, es creen, i per aquest camí aprenen a gestionar aquest tipus de servei i construeixen el que ens agradaria pensar que avui és una professió o és una dedicació professional específica, que necessàriament neix o veu de la tradició ateneística, en el sentit del món associatiu i del voluntariat, i en part de la professionalització derivada d'aquesta voluntat de l'administració de prestar aquests serveis que abans només prestaven i afortunadament els ateneus. Per tant, el resultat una mica, i amb moltes vicissituds que hi ha hagut pel camí, és aquest model o d'activitat que representen les nostres empreses. Moltes gràcies. Després de la presentació farem el torn de preguntes. Faré com una introducció, diu, la Carta de Roma del 2020 redefineix el fet cultural com tot allò que fem més enllà de la supervivència, tot allò que fem per enriquir les nostres vides. A Barcelona, l'àrea metropolitana, tenen unes polítiques culturals basades en uns drets culturals amb tres importants eixos. Un és l'accés a la cultura, la participació en la cultura i la innovació i el coneixement. I aquí va la pregunta. Creieu que tenim presents aquests tres eixos a les nostres organitzacions per igual? En aquest cas ens referim a ateneus i centres cívics, casals de barri. Qui vol respondre a aquesta pregunta? L'administració. Vinga. Com deia el Pep, nosaltres venim dels ajuntaments democràtics i per tant no tenim la història que avui sortia en aquest documental de tota la trajectòria històrica que tenen els ateneus i altres projectes semblants. Per tant, amb una vida útil més curta, uns 40 i escaig anys que s'estaven ara recentment. Centres cívics que venen de la lluita ciutadana també, de l'organització dels barris que moltes vegades reclamen i exigeixen que els equipaments del territori es converteixin en espais de cultura o d'altres tipus de serveis i per tant tenim exemples, la Sarret, de Torrellovet, tenim Puigcercós de Sants, que són exemples de que els barris s'organitzen i ens reclamen a l'administració. Dir-vos que també sempre, jo he pensat i segueixo pensant simplement que gràcies al moviment associatiu l'administració està on està, perquè moltes vegades ens emputxeu i ens feu anar a llocs on nosaltres segurament no aniríem. Per tant, no només va haver el model dels ateneus, sinó que també ens complementem i jo crec que ens sumem. Per tant, sí, evidentment nosaltres veiem els drets culturals, no pot ser d'una altra manera. Nosaltres el que pensem, o quan es decideix crear aquesta xarxa d'equipaments de cultura que ara es diu centres cívics, però que també està conformada, jo avui també volia posar en valor no només els centres cívics, sinó també les biblioteques, amb tot el model de cultura que la ciutat de Barcelona tenim i gaudim d'uns serveis com biblioteques, les fàbriques de creació, les cases de cultura, també d'altres administracions, els casals cívics de la Generalitat, és a dir, que tenim una xarxa d'equipaments de proximitat que afortunadament ens permeten en els nostres barris a molt pocs metres o en pocs minuts de casa poder accedir a una oferta cultural no només de manera associativa, també de les administracions públiques. Per tant, clarament davant d'això, clarament defensem el dret a la cultura
i des de la proximitat, no? Un dels eixos que jo crec que un dels eixos que treballem des de la xarxa de centres cívics és justament aquesta equitat territorial. Estem presents a tots els districtes de la ciutat, estem presents no a tots els barris, perquè són 73 els barris de la ciutat, però sí a la majoria de barris o barris d'una manera molt propera a la ciutadania. Per tant, sí, diferències, i ara sortia el preveu, no? Tot el tema de la governança i la participació, jo crec que aquí clarament tenim un eix de diferència. Nosaltres en el model de gestió dels equipaments, la majoria, com també deia el Pep, són externalitzats, i aquí també tenim diferències de gestions entre alguns projectes, no? Gestions que surten al concurs i per tant perquè les regles de l'administració pública és donar concurrència als projectes i que per tant s'hi puguin presentar empreses o entitats del sector, i aquest és un model. Tenim models de gestió cívica on també aquesta vessant i aquesta tradició més històrica associativa ens interpel·la i de nou ens fa posar sobre la taula que volem gestionar aquest equipament públic d'una manera organitzada des de la societat civil, i això també ens passa en aquesta ciutat de Barcelona, tenim exemples a la nostra ciutat, o després tenim concessions on el model de gestió és l'explotació del servei. Per tant, tenim una mica una heterogeneïtat de models en la nostra ciutat que també ens ajuden a definir, afinar i millorar la manera que tenim d'apropar-nos a la ciutadania. Jo no m'allargo i anem... Sí? Moltes gràcies. Vinga. Sí, jo crec que està bé que tinguem aquesta mirada d'origen. Penso que és essencial, no la podem perdre i jo penso que l'hem de seguir mantenint i reivindicar molt més, no? Perquè la proximitat per nosaltres és un valor essencial, no? Un noi o una noia que ve a cantar en una coral als Ullissos o que va a una entitat a fer teatre o va a assajar o entrenar-se per jugar a tenis taula, el fet que hi pugui anar a peu des de casa és un valor que familiarment s'ha de poder respectar i des de l'Ajuntament s'ha de tenir en compte que sigui així. Per tant, és important veure en el moment en què des de l'administració donem l'oportunitat de que en un centre cívic passin coses, que està molt bé, tenir en compte una mirada de què és el que està passant fins avui. I aquesta és una mica la queixa, no? Jo, en tot cas, sempre demanaria, mirem què està passant al nostre entorn i a partir del que està passant al nostre entorn dissenyem i proposem allò que realment no tenim en aquests moments i pensem que és necessari. Si, poso un exemple molt clar, si als Ullissos de Gràcia fem un taller de dibuix per persones jubilades i un casal de l'Ajuntament o un centre cívic fan el mateix taller, no podem competir. No podem competir bàsicament pel preu. I en aquest cas la proximitat queda en un segon terme. Si ets un jubilat tens més capacitat de desplaçar-te. Però sí que ens està fent un mal econòmic a l'entitat. I per tant jo el que demanaria és que aquesta mirada la tinguéssim prèviament. També ens agrada explicar que si l'administració, que aquí és qui té la capacitat econòmica d'invertir en el territori per donar aquesta proximitat, aquesta capacitat de participació, doncs es faci des d'aquests agents que ja fa temps que hi són, que ja fa temps que estan donant aquest servei, que ja tenen també el know-how perquè l'han anat passant de generació en generació. Aquesta és una demanda antiga, difícil d'acollir per l'administració perquè tothom hi vol aportar la seva pàtria, això és evident, però penso que és molt important i molt necessari. Afegiria que el fet econòmic per les entitats també és molt important. Els diners és una cosa essencial per poder sobreviure en aquesta societat. I una entitat com els Ullissos de Gràcia està tan exigit com l'empresa Apple, ni més ni menys. És a dir, hem de fer les nostres declaracions d'IVA, hem de passar els nostres comptes i, per tant, evidentment, ens hem de professionalitzar en aquesta gestió, o sí, no hi ha alternativa. Ja no podem fer la comptabilitat com fèiem fa 20 o 30 o 40 anys, que a partir de quarts de 8 del vespre, plegant de la feina, omplíem els llibres de comptes en la columna del DEBE i en la columna de la BEC. Això ja no és així. Ens exigeixen com a qualsevol i no li podem dir al ministre esperis un moment que nosaltres som els Ullissos de Gràcia, que estem fent una feina encomiable i ja li presentarem la declaració d'IVA quan ens vagi bé o quan puguem. Això no passa. Per tant, també penso que aquesta mirada de que ens ajudi l'administració en aquest procés és molt important. Per tant, al final seria, intentem no fer-nos la competència, al contrari, intentem fer-nos una complementarietat que serà necessària i al final aquesta complementarietat ens permetrà arribar més enllà a poder aconseguir aquest objectiu que estàvem
plantejant, no? Que pugui participar més gent i per tant obrir més la porta a que tothom pugui accedir a aquesta petita cultura però que alhora és tan imprescindible per tenir una cultura més gran. Pues la pregunta que tenia ara era del model de gestió, que ja esteu parlant d'això. Vull dir que realment relacionada amb el model de gestió parlàvem dels models, no?, de governança democràtica, evidentment, i que parlàvem de models privats i públics. Llavors la pregunta era els avantatges que trobeu amb la vostra, perquè sí que heu explicat en grans trets, evidentment, com està funcionant un, de qui veu i l'altre. Però llavors la pregunta seria què destaqueu del tipus de gestió pública i privada segons les organitzacions que representeu. Avantatges? Toca. Avantatges? Jo aquest matí, aquest migdia, estava en una reunió que tenia amb la Fundació Pere Tarrés, entitat de referència del tercer sector. Després, quan he acabat aquesta reunió, i abans de venir aquí, em quedava una hora lliure, que l'havia de matar d'alguna manera i aprofitar-la, i m'he passat per l'Ateneu Barcelonès, del qual soc soci, i he anat a la seva magnífica biblioteca, he obert el meu portàtil, he aprofitat, he contestat e-mails i tot plegat. I després he vingut aquí a un acte, que és un centre cívic gestionat per una empresa, un centre cívic, per tant, administració pública, que he fet les tres coses. És casual també avui, que justament hagi fet les tres coses. Però és que jo el que penso és que totes tenen cabuda i totes són necessàries. Totes tenen característiques diferents i han de poder conviure d'alguna manera. Jo diria que, abans preguntaves pels drets culturals, que jo penso que els drets culturals és una conceptualització d'una cosa que en el fons sempre hem volgut o sempre hem desitjat. Penso que la història dels Ateneus, tot i que no s'expressés d'aquesta manera, el que estaven fent era garantir drets culturals dels seus socis i de la gent que hi estava treballant. I ara hem assumit públicament que hem de poder universalitzar aquestes culturals. Clar, des del món associatiu del voluntariat difícilment ha sortit la universalització. Per tant, és una bona notícia que l'administració assumeixi el compromís de garantir o de posar recursos perquè això arribi a tot arreu. Sempre que això no impliqui pèrdua el valor afegit que té el fet associatiu i allò que aporta de valor per damunt de la gestió professional. Jo penso que la gestió, jo no diria la gestió privada, perquè al final una empresa que està gestionant un equipament està fent un servei públic, està assumint la gestió d'un servei públic. Jo penso que la gestió professional el que aporta és rigor, qualitat de servei, una perspectiva àmplia, quan una empresa que gestiona més d'un equipament alhora aporta recursos que potser no coneixeries si només estàs en el teu servei, per tant té una visió possible més àmplia, amb aquesta capacitat que té la professió en aquest cas d'aportar valor afegit. Això ho hem de poder assegurar sense perdre tot aquest, com deia abans, aquests valors de representació. Per tant, hem de trobar la manera que tot això encaixi. I jo penso que la manera és que quan es planifica, i això em sembla que li toca a l'administració, es planifica en termes de xarxa i que s'atorgui un paper a cadascun dels àmbits. Aquest equipament és bo que sigui de gestió cívica, de gestió externalitzada, o que el porti una entitat? Doncs depèn del context, depèn del barri, depèn de l'entorn. I si planegem en termes de xarxa, podrem aconseguir que no es dupliquin els tallers, que no ens trepitgem i que potser a l'Ateneu faci aquella cosa que sap fer més bé i l'administració amb l'empresa externalitzada pugui fer aquella que li dona més garanties, perquè té més capacitat de gestió, etc. Jo penso que aquest és potser un dels reptes que tenim ara per davant, trobar el terme mig perquè tot això pugui passar. Sí, per complementar una mica el que s'ha dit, anem a veure, característiques del moviment. A mi m'agrada parlar de gestió associativa, més que gestió privada, gestió associativa. Evidentment, és clarament, i aquí s'ha vist en el documental, és absolutament més democràtica. És assembleària i, per tant, és més flexible, també. Sempre ens agrada dir que els ateneus són espais d'oportunitat. És a dir, si una persona o un grup de persones tenen un projecte i volen tirar endavant un projecte, poden adreçar-se a un ateneu i si la junta directiva, diguem, ha de ser com és, de donar oportunitat, doncs senzillament és dir-li, escolta, mira,
Doncs aquí tens la clau i la sala de 7 a 8 del vespre, per exemple, doncs podeu desenvolupar el vostre projecte. Per tant, sí que no tenim aquesta limitació horària, per exemple. L'Ateneu pot estar obert fins a una matinada, si cal, si hi ha un grup que està fent uns assajos de que sigui. I els diumenges també, i dies festius. I sobretot el fet aquest assembleari que s'ha vist aquí a molts exemples, jo crec que això li dona una potència molt important. Evidentment, després té mancances, el fet que es fon una bombeta i has de fer números per canviar aquella bombeta, com tothom, però especialment. També sempre es diu és que moltes entitats o molts ateneus sobreviuen gràcies a les subvencions. Des de la Federació d'Ateneus s'ha fet estudi d'això, hi ha diferents estudis, i realment les subvencions són importants, ajuden, però no ho és tot. Un Ateneu funciona econòmicament, com ingressos, dels seus associats, les quotes, de subvencions, però també dels serveis que presta i també de lloguer d'espai, d'equipament. Per tant, és un model, el model associatiu és un model, jo crec que d'alguna manera, sí, el 1800 i pico hem vist tota l'acció que va tenir en quant a construcció de societat, però avui en dia, en l'ecosistema cultural d'un territori, que pot ser un barri, és molt important que hi sigui i que d'alguna manera també l'administració sàpiga que existeix. Què va passar als anys 80, que diem que la gran expansió dels centres cívics? Doncs que va trobar els ateneus una mica amb el peu canviat. Els ateneus venien de guerres civils, dictadures, espolis, etc. Juntes directives envellides, i això fa que l'administració en aquell moment, diguem que va passar per davant de l'Ateneu a l'hora de configurar aquest ecosistema cultural i va construir, jo soc d'Horta, per exemple, i es va construir un centre cívic a 50 metres de la meva entitat, que és Lluços d'Horta. 50 metres, o sigui, 50 metres. Clar, això fa que, el que comentava l'Oriol també, aquesta problemàtica en el sentit de l'oferta, ja no dic a nivell de coordinació d'activitats, que també, però sobretot també des del punt de vista econòmic. És que ja no dic lluitar, no és lluitar, ja no podrem sobreviure, diguem, en aquest sentit, i això als anys 80 va fer molt de mal en els ateneus. Per sort això ha anat millorant i hi ha grau d'entesa, però jo crec que encara falta bastant que aquest ecosistema sigui un ecosistema cultural potent de proximitat. Ja que he començat a parlar sobre recursos, infraestructures, pressupost, doncs jo continuaré ara, que vosaltres el pas. L'Ajuntament de Barcelona treballa en el pla estratègic de millora dels equipaments de proximitat, tant pel que fa a les infraestructures com l'ordenació dels serveis i millores de la dotació dels equips que gestionen. La majoria de manera externalitzada, que és el que he parlat ara. Això implica una pujada de pressupostos pel que fa a la cultura de proximitat de Barcelona. Creieu que la xarxa d'equipaments de cultura de proximitat actual és suficient? Aquesta va per tu. I si arriba a tots els barris per igual. Però després parlàvem també d'aquesta salut econòmica dels ateneus. Vull dir que entenem que com a infraestructures a nivell públic, evidentment ja posen l'edifici, posen tot el tema subministrament, i és molt més fàcil a nivell de gestió després perquè hi ha un gegant, diguem-ne d'alguna manera, que està suportant aquestes despeses i aquest manteniment. Però clar, en el cas dels ateneus, el que deies ara fa un moment, és el nivell de l'haver, a l'hora de fer tot el seguiment. Llavors, aquesta era la pregunta, de que realment aquesta xarxa d'equipaments de cultura de proximitat actual si és suficient, la que tenim actualment a Barcelona ciutat, i això, si arriba per igual a tots els barris. Sembla que és tu. Com dèiem, 52 equipaments ara mateix a la ciutat de Barcelona qualificats com a centres cívics, després hi ha les xarxes, com comentàvem, que també treballen el tema de la cultura en lògica municipal, més enllà
les 214 entitats que formeu part de la Federació dels Ateneus i els 26 que són a la ciutat de Barcelona. Si és suficient o no, justament estem en aquesta reflexió. No? Tu deies, aquest pla de millora d'equipaments de proximitat, aquí jo crec que ho explicava molt el documental, com els projectes culturals també es van definint en funció del context històric i moment en el que estem. En el que estem ara és diferent del que estan fa 40 anys quan creixen o es creen aquesta xarxa d'equipaments o fa 100 anys quan la majoria d'ateneus sorgeixen. Per tant, quin és el moment o el repte que tenim ara mateix? I després l'Antònia ens anava preguntant una mica sobre això, però una mica va vincular. Doncs justament aquesta reflexió, tenim 52 equipaments, tenim alguns bars de la ciutat de Barcelona que s'estan desenvolupant, no? Marina també tota la part de Sant Andreu, i per tant aquí sí que hi haurà oportunitat i hi ha d'haver lloc per equipaments de proximitat de cultura i aquí sí que l'administració ha pogut fer una feina de planificació. Jo crec que ho explicaves molt bé com abans, no? La ciutat de Barcelona eren pobles i que per tant, i per tant no hi ha hagut aquesta lògica tant de planificació com de més aprofitament d'oportunitats i ja també seria la pressió veïnal, no ens ho oblidem, moltes vegades aquests equipaments no creixen perquè l'administració vulgui, sinó perquè la pressió veïnal ens fa dir d'una demanda. Per tant, aquí sí que l'administració té una planificació d'equipaments que urbanísticament ens permet fer una reserva de sòl, dissenyar uns equipaments pensats per ser aquest tipus d'equipaments. També ens passa amb els centres cívics que tenim espais que no eren equipaments, eren cases, eren palauets, que els hem aprofitat però que no tenen unes actes com la que pot tenir aquest petit Llimona o que no tenen altres prestacions que llavors ens fan més difícil l'encaix del propi espai. Abans parlàvem dels bars, l'espai social, això també ens condiciona. Per tant, estem fent aquesta feina no només de revisar físicament com tenim els equipaments, també de pensar a on hem d'obrir equipaments nous. La lògica no és d'obrir equipaments nous sense fi, sinó de pensar en aquells barris que estan creixent a nivell de població i densitat de població. Pensar que la Maria Pratament guanya 30.000 habitants en una vintena d'anys. Per tant, aquí sí que ens toca fer una acció municipal de responsabilitat i d'apropar la cultura en aquell territori. I també vull pensar, que no sé si pensem encertadament o no, però a la base, per exemple, a la Vila no tenim cap centre cívic. I no tenim cap centre cívic perquè hi ha tota una sèrie de projectes d'iniciativa històricament, d'Ateneus, Lluïsos, centres morals, centres catòlics, que han fet aquesta feina i que per tant l'Ajuntament aquí ja diu, ja no m'hi poso jo, i me'n vaig al Coll i me'n vaig al Camp de Grassot, però no vaig a la Vila de Gràcia. Per tant, sí que és veritat que en alguns moments hem intentat ajustar la política municipal a aquesta realitat preexistent que són els ateneus. M'han anat una mica de tema, però en tot cas, infraestructures, sí, creixerem en aquells barris on toca créixer, on planificadament tenim població que creixi i que per tant ens toca ser, i de donar aquesta responsabilitat més pública. Ens preguntaves el finançament, nosaltres la xarxa d'equipaments municipals el que té és que l'equipament físicament, l'espai és municipal i per tant el manteniment i tota la rehabilitació vinculada a aquest espai és municipal, també con sus vídeos i con sus sombres, no sempre estem on voldríem. Que la prestació del servei, com dèiem abans, també és fruit d'aquesta experiència de 40 anys de disseny de professionals, de categories professionals. Aquí hi ha hagut una feina, jo crec que molt compartida amb tot el moviment de gestió i d'entitats i empreses que gestionen els equipaments, on conjuntament hem après què vol dir ser organitzador, què vol dir ser coordinador, què vol dir ser un director de centre cívic, què vol dir ser un informador, i quines figures professionals necessitem perquè aquest centre cívic funcioni i pugui donar resposta no només a un taller, sinó també a un teatre, a un concert, a una planificació, a un treball en el territori. Nosaltres no estem isolats, no estem dins l'equipament i ja està. Nosaltres fem un treball, i aquí l'Antònia avui, si sortiu d'aquí ho podeu veure perfectament, hi ha un treball de relació amb el territori, de quin barri volem, on estem, quines entitats, quines oportunitats tenim al nostre entorn. Jo crec que això ho intentem treballar, segurament a vegades amb més encert i més desencert, però que sí que és una voluntat de la xarxa de centres cívics treballar en context en el que estem. No m'enrotllo massa per això. Jo t'ho compro tot, i tant que sí. Penso que és essencial. Nosaltres sempre hem defensat des del món ateneístic. Nosaltres, el món ateneístic ha tingut aquesta capacitat de supervivència en el temps, la majoria perquè ha tingut un espai que era propi. I aquest espai que és propi és essencial per tenir aquesta llibertat, aquesta independència en tots els sentits. I per tant, aquí poden passar moltes coses. I aquesta història que hem vist en aquesta pel·lícula ens explica que hi ha hagut una capacitat econòmica i una capacitat de fer, d'aixecar edificis a tot Catalunya. Edificis que ara molts d'ells són verdaderes joies, no? I són patrimoni. Per tant, ostres, xapó pels nostres antecessors, no? Bestial.
Ara vivim en un altre moment, un moment que és una mica diferent, no? en aquest aspecte, i com deia, hem passat una etapa de travessia del desert molt dura, moltes entitats han tingut una certa capacitat de reformar-se, però en aquest moment jo diria que encara és el tema pendent, no? Que puguem modernitzar moltes d'aquestes entitats i portar-les a l'exigència del moment. Hem d'estar protegits contra el foc, hem de ser accessibles, hem de fer edificis que siguin segurs, sostenibles econòmicament, no? I aquí és on segurament l'administració hi té un paper molt important i pot ajudar molt en això, no? Per tant, però primer de tot segurament li hem de donar aquell segell de qualitat, aquell segell de prestigi a l'entitat que està funcionant. Si l'entitat, i no parlaré de la meva, perquè ja sembla, no? Però puc parlar del Centre Mural de Gràcia, no? El Centre Mural és una entitat que té tants anys d'història com els Julius de Gràcia gairebé, que hi ha una junta directiva que té uns estatuts i que per tant es regula amb unes voluntats i una manera de fer molt clara. Jo penso que això l'administració ho hauria d'acollir. D'alguna manera per dir, puc confiar en aquesta gent que estan treballant allà on estan treballant i tenen uns principis molt clars perquè jo pugui invertir diners públics en la feina, en l'espai que ells estan fent. M'agrada explicar l'exemple dels castellers de la Vila de la Gràcia, ho comentàvem abans, no? Comencen a fer castells de qualitat i comencen a tenir un nombre de pinya important quan l'Ajuntament inverteix en un edifici per poder fer aquesta feina. Edifici que no és d'ells, edifici que és de tots i de totes, però el fan servir ells. És un exemple fantàstic. A Gràcia no hi ha un teatre de Gràcia, no existeix. Aquest equipament no el tenim. Sí que tenim una biblioteca, tenim una fontana, no? Tenim la Sadeta, el Tradicionarius, molt interessant això. Això necessita tenir una proposta, una voluntat, no? I posaré només un exemple. Quan la Violeta s'inaugura, a Lluïsos teníem la colla de diables, la Vella. Eren 120 socis que en el moment en què s'inaugura la Violeta deixen de ser socis dels Lluïsos de Gràcia perquè tenen una proposta econòmica molt més atractiva que és la Violeta. A 0 euros tenen un local social. Ostres, contra això no podem competir. I és aquí on segurament ens falta el diàleg amb l'administració. I aquest diàleg amb l'administració jo penso que evidentment, hi ha hagut ajuntaments més permeables a aquest diàleg i ajuntaments que gens permeables. És a dir, però absolutament, des del moment en què han vist que el teu origen era un origen cristià, sense conèixer res més, ens han posat una creu. Aquí no. El regidor de... Una creu més enllà. Quina creu? Del segle XXI. Del segle XXI. I el regidor de Gràcia, no sabia què fèiem a Lluïsos de Gràcia. No sabia que jugàvem a bàsquet, no sabia que hi havia una pista, no sabia que hi havia un teatre. Vol dir desconeixement absolut, no? Però segurament té entorn que el pot ajudar a entendre i per tant aquest diàleg penso que ha de ser permanent. I els deures que dono a l'administració és genereu espais que siguin de tots i de totes, que siguin de l'administració perquè aquestes coses passin. I la gestió, el contingut, fa 170 anys que ho estem fent. Per tant, doneu-nos aquest segell de qualitat que penso que és interessant. Després per al·lusions. Jo, dues coses. A veure, jo no sé si a Barcelona hi ha prou equipaments de cultura possible, però no tinc les dades, com ha explicat la Diana, estan en una feina d'estudi, de coneixement, de crear aquesta xarxa. Però una cosa que nosaltres hem reclamat a l'administració repetidament i que estem intensificant la pressió en què ho fem, en aquest cas no l'Ajuntament de Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona demanem moltes coses, aquesta no, que és que generi el sistema català d'equipaments de proximitat. El govern de la Generalitat, un dia, pensem que té la responsabilitat d'idear la xarxa. No hi ha a Catalunya un tipus d'equipament més nombrós i amb major distribució territorial que el que són centres cívics, ateneus o equipaments de cultura. No hi és. En canvi, són pràcticament l'única modalitat d'equipament cultural que no compta o que no està estructurada en forma de xarxa. Tenim la xarxa, per descomptat, de biblioteques, tenim la xarxa d'equipaments escènics, tenim la xarxa dels visuals. Podríem enumerar els diferents equipaments, xarxes d'equipaments, no hi és aquesta.
Al Pirineu, qualsevol poble petit té una petita sala que igual té 40 metres quadrats, però que li fa el paper de petit ateneu o de sala de centre cívic d'aquell municipi, i llavors a Barcelona tenim la Casa Elizalde o el Pati Llimona, i tenim els Lluïsos de Gràcia, la Torre, etc. Llavors nosaltres pensem que cal primer la constitució d'aquest sistema, vol dir crear una xarxa, estudiar, conèixer-los, i a partir d'aquest coneixement pots planejar. Pots decidir que en aquest territori em falten, perquè, jo què sé, tenim 50.000 habitants que no tenen un equipament de cultura de proximitat a 10 minuts a peu des de casa, i que aquest pot ser un objectiu a assolir, per exemple, i que amb un model d'equipament adequat hi ha d'haver un director, un coordinador d'activitats, un regidor d'escenari, un equip tècnic, etc. I a partir d'aquí pots valorar què tens, què no tens i què et falta per assolir els objectius mínims per assolir. Perquè l'administració té l'obligació de proveir tota la població dels recursos dels serveis que consideren mínims que tothom ha de poder tenir accés. Com que l'administració gestiona els recursos públics, té l'obligació de fer-ho amb els propis equipaments i l'obligació d'acompanyar els equipaments que ja existeixen i que formen part de la societat civil per fer-ho. Perquè nosaltres li demanem a l'Ajuntament que les seves licitacions, a tots els ajuntaments, que les seves licitacions especifiquin claredat el projecte que vol per a aquell centre cívic i que ens indiqui que els professionals que les empreses posen en aquest equipament tenen l'obligació d'entendre's amb l'Ateneu, amb els Lluïsos, amb el qui toqui, i que coordinin l'activitat i que facin una programació escènica que igual estigui compartida amb les 3 o 4 entitats, jo què sé, del barri, el que sigui. O sigui, l'encàrrec de gestió pública que el municipi li fa a l'empresa privada, per què no ha de contenir aquesta... De fet, passa en molts casos, estic dient com si no passés, passa. Des dels centres cívics es fa, aquest és un bon exemple, feina comunitària, amb l'entorn, el barri, etc. Però que ho facin tots i que es faci des d'una concepció de xarxa. I per tenir concepció de xarxa és imprescindible tenir un coneixement que ara mateix no el tenim articulat. I aquesta demanda li fem al govern de la Generalitat. Molt interessant. Prevenció i perquè si no hem de parlar de públics i llavors si ens estrenem aquí no arribarem a parlar de públics. Un apunt només. No sempre és un atac a l'administració. Hem de dir que en aquest concepte d'ecosistema cultural, els ateneus estan en aquest ecosistema, són elements que hi són, i tenen tres eixos bàsics de funcionament, que sempre diem que són les persones, les activitats i l'espai. En aquest sentit, sí que s'han fet passes. Per exemple, hi ha moltes persones que de forma voluntària o no en els ateneus provenen de l'àmbit professional, del lleure, de l'educació, etc. També s'ha de dir que des de l'ICUB s'han anat fent passes per ajudar els ateneus a través de subvencions. El fet d'adequar els seus espais a les normatives, aquest és un gran què, no? Perquè les normatives van molt ràpides i l'Ateneu no té la capacitat econòmica per assumir aquelles reformes. Per tant, sí que, evidentment, podria ser dotat econòmicament millor, però bé, per tant, no és allò que estem en l'ecosistema i cadascú mira per la seva banda, sinó que sí que s'ha fet algun pas, i jo crec que des de la Federació d'Ateneus, com a mínim, el que volem és això, és a dir, explorar a través de taules de centres culturals a nivell municipal o a nivell de país, però que hem d'anar, teixint aquesta complicitat, perquè si no, en el segle XXI, anar sol per la vida és un suïcidi, perquè no tothom té, ni l'administració, fins i tot tots els recursos humans i econòmics. Per tant, cadascú sap del que sap i jo crec que aquí és on hem de col·laborar. I l'última cosa també és que s'ha parlat del tema econòmic. Tenim un estudi fet comparatiu d'un, no diré els noms, però un equipament important centre cívic de l'Ajuntament de Barcelona i un Ateneu també de Barcelona, i per les mateixes activitats doncs el cost és la meitat.
La meitat. És a dir, si un és 1.900.000, l'altre són 600.000 euros. No? Què vol dir això? Doncs que un factor també molt important dels Ateneus és el voluntariat. El voluntariat sí que té un cost d'hora, però no repercuteix en el resultat. I per tant, jo crec que és un valor el fet del voluntariat a tenir en compte i a potenciar. Què? Tenim temps o no? Al·lusió, però ràpidament. Molt ràpid. Diàleg sempre, Vinga. amb els tècnics sempre, amb els polítics ja no em puc comprometre, però jo crec que el coneixement tècnic hi és. Una altra cosa és que després que ens arriben polítics que tenen els encàrrecs que tenen i que no sempre coneixen prou els territoris. Per tant, diàleg sempre. Una altra cosa és que a vegades discrepem. I la discrepància és sana, que no sempre hem de coincidir, perquè les mirades són diferents i, com deia abans el Pep, l'encàrrec i la competència amb l'estament també és diferent. I per tant, aquí jo crec que a vegades en alguns moments pot ser que no estiguem d'acord, però a seure de treure ens hi trobarem sempre. Això dos, les regles del joc. Com a administració, abans també ho ha dit, jo crec que l'Alfons molt bé, no són prou flexibles o prou ràpids moltes vegades com per donar resposta a coses que des dels Ateneus podeu atendre molt més ràpidament i molt més intuïtivament. Tenim unes regles del joc, concurrència pública, tenim unes regles de com financem projectes d'iniciativa associativa. Doncs a través de les subvencions és que no tenim una altra eina. Nosaltres estem reglats per com l'administració pública pot finançar projectes, els propis a través de concurrència i els que no, a través de convocatòries de subvencions, de convenis i de suports, que sempre són cofinançaments, mai podran ser finançaments al 100%, i aquestes són les regles del joc. L'altre, només un apunt, la passió urbanística, no? Jo crec que ho has explicat molt bé, o sigui, hi ha barris on és impossible aixecar un projecte si no tens la casa, i és així. El cost de vida d'aquesta ciutat és bestial i l'exposició d'aquí fora ho va explicar molt bé, i per tant, o planifiquem els barris i identifiquem parcel·les que hi ha, separem per equipaments de salut, de cultura o del que sigui, o serà molt difícil que per tant és un valor totalment d'acord al tenir la casa. I l'última cosa que volia dir, m'ha marxat del cap. No, ja està, diàleg, això, ja està. Sí? Molt cool, molt cool. Molt cool. Ara diré una cosa que potser no és, diguem-ne, allò normatiu, diguem-ne, algo de... Està gravant, La Federació Ateneus diu això i tal. Això s'anima, això. Però, clar, estem parlant, per exemple, de 26 Ateneus a Barcelona. Per què no n'hi ha més? O sigui, per què no se'n fan de nous? Per què no se'n fan de nous? No? Perquè la societat organitzada sí que existeix i, per tant, per què? Doncs, ja sabem totes les dificultats que hi ha. No? Per tant, jo també llenço una llança, no? Ja es diu aquells ateneus que anomenem així, populars, no? Que a molts barris doncs, estan allà un local i són 4, després són 6, després són 15... Doncs perquè, malgrat aquesta visió que algunes persones poden tenir com a transgressors, no? Penseu que el 1850 els ateneus que es constituïen també eren transgressors amb aquest. I el fet d'aquestes grans construccions que veieu no s'han fet perquè sí, sinó van començar, moltes d'aquestes, doncs amb 4 totxos. I el que era paleta, quan acabava de treballar de paleta, venia, portava material, no sé on, però portava material i feia un tros de paret. No? Per tant, jo crec que hem d'impulsar, i l'administració jo crec que hauria d'impulsar, totes aquestes iniciatives ciutadanes, en aquest cas. No? Perquè la cultura no té només una etiqueta, no té un nom, sinó la cultura és universal i, per tant, tothom té dret a el que diem els drets culturals, doncs aquests drets culturals. No? Per tant, Ateneus consolidats, no? Aquests 26, perfecte, ajudem-los, però també altres iniciatives, per què no? I per què no es poden fer coses conjuntament? Per tant, aquesta és una mica la idea que hi ha. També, la urbanística no em deixa fer res més, per tant inverteixo allà on ja es fa l'activitat, no? I aquesta mirada en el seu moment es va posar i l'ICUP va generar una subvenció que ha funcionat molt i molt bé i hauria de seguir funcionant molt i molt bé i dotar-la amb suficients diners com perquè es puguin atacar obres milionàries, perquè el que necessiten els ateneus moltes vegades els fa una mala jugada de donar-los una subvenció de 250.000 euros, que són molts calés per fer una obra, però és absolutament insuficient per poder fer l'obra. No? Llavors intentem fer aquesta mirada i també just de gràcia va poder atacar una obra que va pujar més de 3 milions d'euros, doncs perquè l'administració, la ICUP en aquell moment, s'hi va posar de cara i va entendre que això havia de ser així. Sí.
Va, deixa preguntar. Clar, no, finalment vull dir que jo crec que amb la conversa que estem tenint és que al final tots sumem, vull dir que, i que sí que jo una de les preguntes que ja havia sortit aquí era realment l'administració té en compte, no, els diferents ateneus a l'hora de planificar un nou equipament. A Gràcia és un exemple, però vull dir que crec que el que dèiem també de l'exemple del tècnic, que potser els tècnics també han d'estar, els polítics sobretot, que són els finals que tenen les decisions, saber realment què és el que tenen els barris. No? A vegades passen coses molt curioses que des de la mirada del ciutadà són molt difícils d'entendre. No? I a vegades ens falta també aquesta pedagogia. Posaré l'exemple de l'Alzina de Gràcia, que és una demanda popular, que hi ha un senyor que té una llicència d'obres per tirar endavant una promoció i la pressió popular fa que allò es pari. I els diners que s'han d'invertir per tirar allò que surten de l'Ajuntament, que són quantitats de diners que no es poden ni nombrar, ostres, quan tu vas a demanar segons quina cosa et diuen que no hi ha calés, però n'hi ha hagut per altres. No? I quan ho compares amb esdeveniments esportius a la ciutat, també es genera aquest conflicte de dir, ostres, nosaltres fa 80 anys que estem demanant una pista de bàsquet que ens la portarem cadascú de nosaltres a casa, no? Serà una pista de bàsquet que servirà perquè els nois i noies de Gràcia puguin seguir jugant a bàsquet, no? I això ens està costant molt. I quan ho compares amb aquestes notícies, costa molt d'entendre, evidentment. No? I segurament doncs, aquesta xarxa ens ha de permetre també entendre, justificar i poder acceptar les circumstàncies que es van produir en cada moment. Jo abans d'entrar a públics també volia fer un comentari que hem parlat de professionalitats en el tema d'administracions, però entenc que en els ateneus també hi ha professionals que estan contractats, vull dir que sí que tenim un valor afegit de tot el tema, clar, de personals de voluntariat que són del territori, però entenc que també hi ha professionals en els ateneus que evidentment fan la feina que han de fer, vull dir, perquè si no tampoc no s'aguantaria sempre només amb el voluntariat. Efectivament, així ha de ser. L'última pregunta que ens faràs ens preguntaràs pel futur dels ateneus. Sí. Doncs un dels passos imprescindibles és professionalitzar l'administració. Com deia abans, estem tan exigits com la SEAT, administrativament, fiscalment, i per tant hem de tenir els papers al dia absolutament. Però no només el tema econòmic, que és molt important, també tot el tema de gestió de la informació. Ens hem de transpassar aquesta informació als nostres associats i com ho fem i de quina manera ho fem i com som capaços de que aquells actes doncs, ens vingui gent o ens deixi de venir gent. No? A mi m'agrada parlar dels Grisos de Gràcia perquè és l'entitat que conec més a fons, que la junta directiva és una mica com l'estat espanyol. Vale? Llavors hi ha totes les autonomies, que són, no m'agrada aquest exemple però és molt gràfic, no? Les autonomies són totes les seccions de la casa que tenen la seva economia però es deuen a l'estat espanyol, a la junta directiva, qui assumeix la responsabilitat de tota l'economia i de totes les activitats que es fan a la casa és la junta directiva, i les petites juntes directives gestionen el seu espai, el bàsquet, el tenis taula, el bàdminton, les corals, el teatre, l'agrupament, més o menys encert. La coral de gent gran, com que la mitjana d'edat són 70 anys, ho fan de faula. L'agrupament, com que la mitjana d'edat són 18, 19, 20 anys, ho fan com el cul, però ho fan així de malament. No? I per tant doncs, també hem d'acompanyar en aquest aspecte. No? I tot això per explicar que necessitem tenir una professionalització en la gestió de l'entitat, i no només els números, tot això que deia, però també necessitem tenir un equipament que estigui al dia, que estigui absolutament actualitzat. La caixa on passen les coses ha de ser perfecta, ha de ser adequada, que és la que ens permetrà créixer en qualitat i en quantitat, i per tant seguir donant servei al nostre entorn. I aquest entorn que creix, perquè demogràficament creixem i estem creixent d'una manera, diria que descontrolada, hem de ser capaços també per acollir tota aquesta gent que està venint i que en un espai com els Lluïsos o tants d'altres, que pot cantar en una coral, fer teatre, fer esport, simplement socialitzar-se, acabarà formant part de la nostra societat i per tant sentir-se empoderat i sentir-se que forma part, que realment això és l'essencial. I accedir en una pau, accedir a la felicitat, et diria. És a dir, l'ateneisme
et permet, a partir de la cultura, a partir de la socialització, trobar aquell puntet de felicitat necessari, sembla naïf però no ho és, que tots necessitem. Jo, tot i que no em toca per la pregunta, jo sí que vull afegir alguna cosa, que de fet és un exemple de la cooperació que jo deia abans que és necessària entre els diferents models. La SALLEC, l'Escola de Formació de la nostra entitat, té un acord, de fet, amb la Federació d'Ateneus, per aquells ateneus que necessitin fer formació, aprofitar els espais per fer formació en l'àmbit professional, per formar professionals, altres disciplines també, del món de la gestió cultural, de la gestió d'equipaments i de serveis. En concret, amb els Lluís de Gràcia, i fem, ara no sé si tenim cap en marxa, però hi fem cursos, compartim amb un acord que implica retorns econòmics, etc. I em sembla que demà vam fer-vos una xerrada, per cert. El que vull dir és que aquest espai de cooperació, per la via pràctica, es pot demostrar. Però jo crec que els professionals que gestionen els grans equipaments dels ateneus, en el fons han de tenir les mateixes capacitats professionals que els que tenen els professionals que gestionen centres cívics. Els han de tenir, amb alguna singularitat, òbviament, amb tota la part associativa, però m'atreveixo a dir que aquesta singularitat dels ateneus ha de ser coneixement que incorporem a la gestió professional dels centres cívics, perquè un dels encàrrecs, com deia abans, dels centres cívics, ha de fer articular gestió comunitària o activitat comunitària al seu voltant. Per tant, el coneixement, l'aproximació al món associatiu i del voluntariat és un coneixement absolutament imprescindible per qualsevol professional que estigui gestionant un centre cívic. I en aquest sentit, seria una altra via possible de col·laboració que mereixeria, penso, que poguéssim explorar. Afegeixo una cosa. Ja. L'Alfons abans deia, no?, les persones, no?, que un dels eixos són les persones, nosaltres afegiríem que en la xarxa de centres cívics justament els equips són els que defensen cada dia aquest equipament. Per tant, qui obre, qui tanca la porta, qui atén la ciutadania, qui dissenya el programa cultural, qui atén a la xarxa comunitària. Per tant, jo dic-vos aquí que també d'aquesta interlocució amb la SALLEC i amb el sector associatiu anem creant categories professionals, anem aprenent quin perfil professional hem de tenir en un centre cívic, en una xarxa o un centre cultural de proximitat. Per tant, aquí també hi ha un aprenentatge que es va generant d'aquesta interlocució i d'aquest diàleg que jo reivindico, tot i que a vegades no ens posem d'acord, sí que reivindico, que sumen i que complementen i que jo crec que el que fan és construir un model. Perquè darrere, no, 52 equipaments hi ha una política pública d'un mercat professional, un perfil professional, i això s'està generant un model. Jo crec que això és important, i quan ell parla del model Barcelona o el model Catalunya, jo crec que també és un dels apartats que hem de fer i d'exportar com a ciutat. I tant. Que faci de capital. Doncs ja no us deixo parlar més. Perfecte. No vull parlar de públics i jo mira les entitats. Sí? Llavors, vida comunitària per una banda, però també la naturalesa per les nostres organitzacions sobre el públic que hi participa. I considereu que hi ha un públic diferent, aquell que s'acosta a un centre cívic o el que és soci d'un Ateneu? I aquí sí que podeu dir... A veure, jo crec que el públic el tens, el tipus de públic, en funció de l'activitat que fas. Per tant, l'activitat marca bastant el públic, no? Ara bé, en quant als Ateneus, sí que hi ha aquest component de sentir-se com formes part d'alguna cosa. Potser això en un centre cívic no passa, és més usuari que no persona que s'integra en una organització, tant sigui des del punt de vista de persona associada que també assisteix als actes, com fins i tot pots fer un pas més enllà i fins i tot pots arribar a ser president o presidenta de l'entitat. Aquesta jo crec que és una mica la diferència. Per tant, és això, el tipus de públic, evidentment la ciutadania és diversa i està... Som tots ciutadans d'un mateix territori, però l'activitat jo crec que és l'activitat i el fet que aquell equipament et generi una sèrie de, el que comentaves tu, de romanticisme, de dir, ostres, aquí em trobo bé, no? Nosaltres sempre diem que, em sembla que ho he dit abans, torno a repetir-ho, perquè és la frase que m'agrada dir, que són espais d'oportunitat, escola de ciutadania, que això ha sortit aquí molt ben reflectit, no?
genera ciutadans, aquells nens que estaven en una assemblea, ciutadans crítics, ciutadans col·laboratius, tots aquests valors, no? Jo crec que és important. No? Per tant, l'activitat o el públic doncs, pot ser qualsevol tipus. No? Sí que en algun moment de la història no? Els ateneus estaven una mica, també és una llei de supervivència, no? Tancats en si mateixos. No? I per tant feien les activitats per les seves persones associades i sí que darrerament, i des de la Federació d'Ateneus animem molt a fer-ho, que sempre diem obrim portes i finestres. No? I per tant, ostres, hi ha ciutadans, persones migrades, mil factors a la població de diversitat que nosaltres intentem que els ateneus ho tinguin en compte. No? Per tant, a vegades ens diuen, també és un tema com econòmic, no? Però de dir, ostres, que hi ha una quota d'entrada, una quota de soci, hi ha persones que no... Des de la Federació d'Ateneus ajudem els ateneus a un programa de beques. Per tant, una persona que no té capacitat econòmica per pagar una determinada quota d'activitat o de sòcia, doncs pot accedir perfectament. No? Per tant, no és un factor doncs, que això dificulti. No? Per tant, l'accés és universal i jo crec que és això, no? Que l'activitat és el que fa que s'acosti un determinat perfil de persones. Però jo crec que la imatge dels ateneus a nivell ciutadà és com que has de ser soci i si no ets soci no pots entrar, no tens la porta tan gran com deies a la finestra. Vull dir, potser dels darrers anys sí que he obert potser més, no? Aquesta vessant més de pot passar qualsevol i pot donar-te d'alta i ja, però abans sí que semblava com que no era obert, com un centre cívic que pots entrar, siguis del barri que siguis de la ciutat que siguis, pots venir a apuntar-te un taller o a veure una pel·lícula o a fer una activitat qualsevol o entrar en una sala d'exposicions. Potser és això, el centre cívic sí que en aquest cas la cara, la imatge de la gent és un espai molt més obert i els ateneus és aquest que has de ser soci, semblava com que això ja feia la porta més petita, no? Que parlàvem. Per al·lusions. Sí, per al·lusions. Sí que una de les coses que a vegades una persona que s'atansa directament a un ateneu pregunta a la secretaria, per què he de pagar quota de soci? Se sorprèn, no? Jo ja pago el taller de no sé què, perquè hi ha un tallerista que se li ha de pagar, evidentment, perfecte, no? Però per què he de pagar una quota de soci? Aquí jo crec que és un dels factors diferencials, és a dir, tu el fet que siguis una persona associada a una entitat vol dir que una part d'aquella entitat, aquella rajola o aquella paret o aquell trosset és teu, és teu. Per tant, aquest sentiment que una cosa és teva doncs fa que, d'alguna manera, si entres en aquesta dinàmica, doncs també la defensis amb més força. No? I també hem de ser crítics, molts ateneus, o alguns ateneus, no s'han sabut explicar. Això també d'això, no? El do de la comunicació no la té tothom, no? Però sí que l'accés és universal per tothom i no hi ha... També remarcaria la majoria d'ateneus el preu de la quota de soci. Penso que és molt important veure-ho, això, no? Que, com diu l'Alfons, hi ha ajudes per la gent que realment no pugui atendre una quota de soci o una quota per fer l'activitat, que es poden becar. Moltes vegades la pròpia entitat ja ho beca, però també la Federació d'Ateneus té un programa de beques per persones que no puguin atendre-ho. Però també és veritat que moltes vegades aquestes quotes de soci són irrisòries. Estem parlant de 40 euros l'any, a vegades. El gimnàs paga més. I no hi vas. I no vas. A mi m'agrada, ara que dius el gimnàs, m'agrada comparar-ho amb aquesta idea, no? És a dir, tu vas al DIR, no? Et fas soci del DIR i no qüestiones la quota, segurament, no? I segurament tu no decidiràs si el paviment de la pista poliesportiva del DIR la fem vermella o la fem verda. No formaràs part d'aquesta decisió. En canvi, de la teva entitat sí que podràs formar part d'aquesta decisió, segurament. No? I si tu ho entens, que és fàcil d'entendre, un cop has fet el pas d'entrar dintre, no? Doncs veus que pots formar part d'aquesta història i per tant decidir. I també jo acullo la crítica, amb tota intensitat, perquè aquesta sensació de que som espais tancats, que no som prou permeables, fa molts anys que la sentim i evidentment doncs, és veritat i segurament encara no hem fet el pas de transparència necessari i d'explicar-nos per fer entendre a tothom que les portes estan obertes de bat a bat. Per complementar i no repetir-nos, als centres cívics tenim un repte encara, és a dir, sí que són equipaments
ateneus oberts a tothom, però no tothom ens utilitza. Per tant, seguim tenint sobre la taula el repte de que veïns i veïnes que no saben què és l'equipament, que no han entrat mai, ho facin. I aquí sí que posem molta energia en programes com, poso com un exemple, el Barcelona Districte Cultural, tenim un equip de mediadors i mediadores que el que fan és anar a buscar aquest públic que no veiem, que no entra per la porta, que no se sent seu l'equipament, perquè és públic i se'l senten seu alguns ciutadans però d'altres no. I per tant aquí, com deia l'Alfons, evidentment programació generalista i que per tant cada programació incideix més en un perfil públic que en d'altres, però tenim una ciutat diversa que no veiem als equipaments sempre, els barris diversos, tenim equipaments com els que estan al centre de Barcelona que sí que acullen persones de diferents barris, però n'hi ha molts que són molt de barriada i molt del context més proper. I aquí tenim col·lectius vulnerables que no estan accedint a l'equipament i aquí tenim un repte com a ciutat de fer-los partícips, de convidar-los. L'estratègia d'activitats gratuïtes combinades amb activitats més de pagament amb preus públics, però tot i així no sempre. Per tant, un repte sobre la taula. Jo per complementar això, si em deixeu, jo diria que aquí radica una diferència essencial entre centres cívics i ateneus i associacionisme. És desitjable que els ateneus arribin a tothom i a quanta més amplitud millor. Però que són centres cívics no és que sigui desitjable, és que és una obligació de l'administració. És a dir, si no ho fa, una part de la feina que li toca fer, que no l'està fent, en aquest sentit és important. És essencial per descomptat intentar arribar a tota aquesta població vulnerable, però no només. La necessitat de participar en un espai de socialització com un ateneu o com un centre cívic de vegades afecta a població, deixeu-ho dir així, normalitzada. Potser, no sé, una zona alta de Barcelona necessita més entrar en un centre cívic que algú de Ciutat Vella, segons com, per creixement personal, per aprenentatges, per socialització i per cultura democràtica, per què no dir-ho, no? I per tant, això és perquè, no sé si ho hem dit, però quan jo treballava en un ateneu dèiem que l'Ateneu era una mica una escola de democràcia. Els centres cívics també ho són o haurien de ser. Doncs en aquest sentit és una responsabilitat de tota aquesta xarxa potencial d'equipaments del que haurien de poder formar part conjuntament ateneus i centres cívics, etc. Ha d'estar concebuda així com un espai d'aprenentatges, de col·lectius, de participació social, democràtica, política, etc. I en aquest sentit la diferència és aquesta. A l'administració li toca. Pugui o no pugui, ha de pensar en... M'hagués agradat haver parlat més de la vida comunitària, de l'organització, tant als centres cívics com a... Però jo crec que l'haurem de deixar aquí i l'última pregunta és aquesta del futur, quan parlàvem de futurs comunitaris. Com imagineu la cultura de proximitat l'any 2040? Us dic 2040 perquè al costat de la sala de reunions hi ha una instal·lació que parla que s'ha fet una feina amb el casal infantil on han participat de com s'imaginaven el barri gòtic el 2040 i pensat, doncs jo també preguntaré com us imagineu la cultura de proximitat el 2040. A veure, no, és que tinc unes estadístiques que les he de dir sí o sí perquè... perquè és com és ara el moviment ateneista, no? Jo crec que aquí és el punt de partida. I quan us diré aquestes dades, diguem-ne que són bastant dures. L'anuari del 2023, que es fa cada 2 anys, el 23 que és l'últim, doncs el moviment ateneista a Catalunya, no tinc les dades de Barcelona, però bueno, podríem fer. Es fan 11.000 activitats associatives. Persones assistents, 734.000. Hi ha 526.000 metres quadrats d'equipaments culturals. Hi ha 90.000 persones associades. A més, un 51% homes, 49% dones, que hi ha bastanta... Després, hi ha 1.700 persones voluntàries en juntes directives. Hi ha 6.000 persones voluntàries en diferents tasques. Hi ha 800 persones remunerades. Hi ha, per exemple, en formació, que és un dels eixos d'un ateneu, doncs hi ha, es van fer el 23, 329 formacions en 18.000 alumnes i 1.500 formadors. En quant a activitat artística, es van fer 3.000 funcions a 130 teatres d'ateneus. I també hi ha projectes socials. Nosaltres també, a part de la cultura, també
I es van fer 784 projectes socials que incidien en l'equitat i en la lluita de les desigualtats. Això és com ho tenim ara. El 2040, a mi m'agafa... El doble. Just el doble. No, però jo quedaria amb l'últim tram del documental, no? La joventut, o sigui, els joves, s'han de fer seus els ateneus. O sigui, han de arribar a la junta directiva, obrir la porta, dir fora i ens posem nosaltres. Fora no s'ha dit. Perquè, doncs és això, de sempre el món ateneista ha sigut innovador, si no, no hagués sobreviscut tants anys. Per tant, la innovació és bàsica, innovació que vol dir persones diverses en l'Ateneu, vol dir també activitats absolutament innovadores, diverses. Està molt bé fer cant coral, està molt bé fer pastorets, evidentment, només faltaria, però també s'han de fer coses que potser el 2040 ara no ens ni imaginem, però sí, això és. I això ho ha de fer una nova generació, però que hagi begut dels valors de l'ateneisme. A més, la paraula Ateneu, ja sabeu que ha tingut fortuna, perquè tot és Ateneu, Ateneus cooperatius, una mica, i jo crec que també els centres cívics veuen l'ateneisme. Li falta, diguem, en aquest sentit, que aquesta normativa que restringeix moltes coses, horaris, però que és un model d'èxit, un model de fa 200 anys que s'utilitza. Jo crec que el 2040 serà encara més utilitzat i més, o sigui, l'activitat serà molt més potent. Això m'agradaria veure, com a mínim. I jo, els reptes de la xarxa pública, en tenim molts, com sempre, seguir treballant des del públic i privat sempre, veure implementar aquest pla de proximitat que deies, aquest pla de millora en termes de gestió, en termes d'eficiència dels equipaments, en termes d'accessibilitat dels equipaments, que també tenim reptes, són públics, però també tenim reptes de millora física dels espais, de planificació d'aquells barris on s'estan creant nous, com dèiem abans, i per tant poder arribar a la població que ara potser no estem podent arribar. En termes de qualitat i diversitat de la promoció cultural, com també deia ell, hem de ser capaços de tenir reclams d'aquesta gent que no estem sabent arribar, per tant, en clau de diversitat, en clau de gènere, en clau de perspectiva intercultural, en clau d'edat, ser capaços també d'arribar a perfils d'edat diferents. I per tant, seguir treballant això, jo, una persona que treballa en administració em deia, quan jo vaig arribar hi havia molta feina feta i quedava molta per fer, doncs una mica aquesta sensació, i segurament jo marxaré i ja haurem fet molta, però quedarà molta per fer. Doncs una mica la sensació aquesta és de l'equip, ens hem afegit a una experiència de 40 anys, a una expertesa de gestió, a la feina de molts professionals i ara, el que també és seguir-ho millorant en termes de qualitat, d'equitat i d'aquest accés a la cultura. Jo faré un desig, perquè d'aquí 15-20 anys no sé què passarà, si ho sabigués, doncs, ostres, ho trobem, m'encantaria. Però un desig, jo m'agradaria poder eliminar del nostre vocabulari aquesta idea de públic i privat. M'agradaria que tot tingués aquesta sensació de públic, tots som i ens hem organitzat com a societat i com a administració per donar-nos servei a nosaltres mateixos, i això és el que fan els ateneus també, per donar-nos servei a nosaltres mateixos. Per tant, intentem matxembrar això, intentem trobar aquest encaix per eliminar aquesta idea de això és públic, això és privat, això és de tots i de totes, i per tant entre tots i totes ho fem, i l'administració, que és qui té la capacitat econòmica per fer-ho, està donant a la societat organitzada unes eines fantàstiques per aconseguir aquesta felicitat que deia abans. Això m'ha agradat. L'última intervenció. Ostres, quina responsabilitat. A veure, jo crec que el 2040, exacte, el 2040 és dit, sí. Existirà i estarà a ple rendiment del sistema català d'equipaments de proximitat, del qual formaran part la xarxa de centres cívics públics de tot el país, la xarxa d'ateneus, entitats associatives que gestionen i que inclourà els diferents models de gestió cívica, centralitzada, etc., que tindrà identificades les mancances, els buits de la xarxa, en quins territoris fan falta equipament, en quins no, i que hi haurà un pla d'inversió de l'administració a nivell nacional, del govern, però també amb les seves ramificacions locals per dotar de recursos suficients per construir o adequar o habilitar
aquests equipaments i que, per acabar, haurem pogut descriure amb més precisió del que hem fet fins ara quins són els coneixements i competències professionals necessaris per gestionar en plenes garanties el servei públic que presten els equipaments de cultura de proximitat. Moltes gràcies. Doncs jo us vull agrair aquesta manera desinteressada. M'ha encantat estar amb vosaltres amb aquesta temàtica que crec que ens queda molt per treballar conjuntament, a poder ser. Vull dir, amb els objectius que jo crec que al final són equipaments diversos, però que al final tenen un objectiu comú i és ser obert a la ciutadania, que participin, que facin cultura, que ens emocionem fent cultura. Vull dir que el que m'agradaria des d'aquí és que hi hagi com una taula de diàleg també per tenir en compte les diferents realitats de gestió, dels professionals que hi ha darrere, dels voluntaris, tot aquest valor que deien també de les persones i evidentment a nivell de l'administració aquesta feina també que queda per fer de conèixer bé els territoris com per poder, que hi ha algunes preguntes que m'han quedat aquí que he de reconèixer sobretot de realitat, perquè al final sí que és de l'activitat de la gent, el tipus de públic, però crec que també que cada territori té unes característiques diferents i doncs no és el mateix obrir un centre cívic a Ciutat Vella que obrir-lo, no sé, a Torrebaró o d'obrir-lo, vull dir que també la realitat de la població, de la ciutadania que hi ha, també han de marcar, no?, de quin tipus, quina tipologia d'equipaments són necessaris i de quina manera de gestionar. Moltes gràcies, molt agraïda, m'ha encantat, ja us he dit, de poder tenir-vos aquí i espero que hi hagi properes vegades també que ens podem trobar. Gràcies. Gràcies. I gràcies per aguantar-nos. Sí, gràcies. Ja esteu corrent a comprar